figues hi ha unes donzelles que hi brodaven mocadors per totes elles, per totes elles. Quan van ser a mig brodar, lis manca seda, lis manca seda. Giren uns a més la mà, veuen les veles, veuen les veles. Veuen venir galions vora de terra, vora de terra. Veuen dalt a mariners que les naus manen, que les naus manen. Mariners, bon mariners, duríeu seda, duríeu seda. De quin color la voleu, blanca o vermella, blanca o vermella? Vermella te la vull jo, que el color alegre, que el color alegre. Pugeu doncs a dalt la nau, tria, veu d'ella, tria, veu d'ella. S'anomenen Balears les cinc donzelles, les cinc donzelles. I les ones de la mar les acaronen, les acaronen. Molts anys fa que vaig pel món per totes elles. I un net seguiré rodant, el cor em mana, el cor em mana. Ja llavors va predir de fer un referèndum o de l'autodeterminació l'any 2014. Des del 2008 fins ara, les coses a Catalunya han canviat molt i tot l'ideari programàtic del 2014 del vicepresident senyor Carot Rovira s'ha fet eugènic, tant que tot allò que hi escrivia i que en aquesta nova edició actualitzada i reescriure ha esdevingut un discurs polític oficial, també el discurs social. Amb aquesta nova edició, en el nostre cas, hem volgut contribuir doncs, a posar a l'abast una eina imprescindible
amb voluntat de servei al país i al món. Podem dir, amb tot el convenciment, que el llibre 2014 ha esdevingut el manual per a la independència. I un manual és el llibre font, aquell on hi vas a cercar el que necessites saber, sobretot què, en aquest cas, ens convé als catalans decidir el nostre futur i començar a definir el país que volem. L'encert i la gràcia d'aquest manual per a la independència és que és llibre escrit, pensat, en un públic del tot divers, perquè allò que s'hi diu afecta des de l'alt acadèmic fins al jove, passant, per cas, no inserint encara el món laboral. També per l'empresari o per l'estranger establert entre nosaltres, perquè tots volem saber què diu Carod Rovira. Un dels polítics d'aquest país, per no dir l'únic, s'escriu ell mateix tot allò que escriu. El vicepresident Carod Rovira és un exemple del bon filòleg que domina què diu i com ho diu. Fent-ho entre la nòmina d'escriptors de casa nostra és un honor que li agraeixo. Si 2014 has devingut transgrat i a la insegura el manual de la independència i la catalana és una cultura compartida amb altres territoris com aquest, com ses illes, qui pot no estar interessat en què un llibre que diu un llibre tan agradable de llegir i que entra carregat d'arguments per desmuntar l'adversari? Qui no en vol tenir un exemplar a casa seva? Encara no en un mes ja hem fet una reedició i ara en preparem, tal i com vaig anunciar la setmana passada en la primera presentació a Lleida, en companyia de l'endecari i barretxa l'edició en castellà. Per tant, deixeu-m'ho dir. Cada llarg, en 2014, i si és signat per l'autor, tenen val una joia. Moltes gràcies per la vostra companyia d'aquest acte. I ara passo la paraula, primer de tot, a Jaume Garau, a qual us adreçarà les primeres paraules. Bon, més que tothom, primer tot gràcies per la vostra assistència i gràcies a l'autor per haver-me convidat a presentar el llibre. Quan m'ho va dir, tot no m'ha fet il·lusió, vaig estar content, però després del que passaven els dies vaig començar a preocupar. Vaig pensar, clar, quan llegis el llibre passen dues coses. Primer, que com que t'agrada molt, tots tens assenyades, el marques, ho trobes tot molt interessant i penses, com poder sintetitzar tot això davant de la presentació? I la segona cosa que te passa és que te comences a tornar quan llegeixes, te vas tornar petit i petit i petit. Perquè clar, dius aquest home, de moltes coses lúcides, intel·ligents, i jo dic la presentació que podré dir davant d'aquest home quan tenim que dir tantes coses interessants. Per tant, jo faré tres coses breus. En primer lloc faré un elogi de la persona, després faré un elogi del llibre i finalment un elogi de la idea. En Carod Rovira, és una persona que val la pena seguir, escoltar, llegir, perquè sempre te fa reflexionar. Sempre, amb allò que diu, te fa pensar. A més a més, com ja s'ha dit, és un polític que s'escriu tot ell mateix. I això no ho poden dir tots els polítics. De fet, sempre m'he demanat, com quan era vicepresident o secretari general d'Esquerra Republicana, no em tenia, com trobava el temps, com setmanalment, cada setmana fer un article a l'algú que te convidava sempre a reflexionar i a pensar. Jo crec que en Carod és la contraposició perfecta del polític de consum, del polític d'immediatesa, del polític de Twitter. Un llibre molt interessant és La cerimònia caníbal, d'en Christian Salom, descriu molt bé el procés actual. És a dir, descriu que avui en dia la figura del polític cada vegada sembla manco a una figura d'autoritat, de lideratge, i en canvi cada vegada és més un producte de consum, un artefacte, una imatge, com un producte d'una sèrie de televisió o qualsevol altre producte de màrqueting, no? En Carod no. En Carod té fortes conviccions, té idees, constantment fa col·leccions intel·lectuals. En Carod és, en definitiva, un dels líders del país.
l'elogi del llibre. És un llibre ben bo i passareu a llegir-lo. Aprendreu, és un llibre que obri ments, riureu. L'anèdota des d'Inè d'en Carot en el ministre d'Interior és ben sucosa. I l'anèdota d'en Joan Fuster argumentant ben sòlidament perquè ell escriu en català també no de pèrdua. O també quan en Carot descriu com pare Madrid amb un eucaliptus, també, déu-n'hi-do, jo també he riut. No? Sobretot el llibre fa per jo un ajornament, és a dir, que ell autoritza les idees. Ell ja ho havia fet de manera espectacular fa 10 anys quan va modernitzar el discurs independentista. Va ser des que va modernitzar i tot el que ha reconegut després. Però per això, allò més important del llibre és que el va escriure fa 7 anys. És a dir, si m'haguessin dit que aquesta presentació que fem avui aquí l'haguessin fet fa 7 anys, pareixeria un acudit. És a dir, un negre, un català, un intel·lectual, un cabell de la cultura, i un mallorquí, que presenta un llibre de Montse Independència i a Mallorca. Però clar, és que avui això ja no és un acudit. D'aquí a només 8 mesos, els catalans, els principals, estan citats a les urnes. Per tant, ja no ho estan tan acudit. En definitiva, jo sí que li demanaria, vist de capacitat de predicció, l'anim a que s'animi a escriure un llibre, d'aquí a 40 anys, damunt del 2024, perquè si mos aniràs a portar llum, damunt allò que passarà, perquè en el llibre les claves totes, fa 7 anys. No? Bé, i finalment l'elogi de la idea que hi ha en el llibre. Jo com a economista, la idea de la independència d'una economia petita la trobo molt interessant. Per què? Perquè tot i que està per una fórmula màgica, no és automàtic, sí que hi ha una evidència empírica i acadèmica que va més estudiada i és que les economies petites se troben entre les millors del món. Què vol dir això? Són aquelles que garanteixen un millor benestar material pels seus habitants. Com és possible això? Això és possible perquè aquest ésser petit t'obliga o te permet tres coses diferents. En primer lloc, ha de ser una economia oberta cap a l'exterior, no tenc cap altra. En segon lloc, és un país petit, una economia petita, te permet per fer innovació política i social. I en tercer lloc, diu una economia petita, te permet tenir més possibilitats de cohesió social i d'igualtat social. Anem per parts. Viure i produir una economia petita implica estar obert a l'exterior, importar matèries primeres, exportes el que has produït, per tant, comercies, trobes amb altra gent, amb altres cultures, i intercanvies idees, o són noves realitats, i a més estàs sempre som més a la competència de tot. En altres paraules, una economia oberta a l'exterior sempre s'ha d'espavilar més, està més desperta, i això és bo. Innovació política i social. Les societats petites introdueixen innovacions polítiques més fàcilment perquè el risc de provar està més sota control. És a dir, que se poden provar més coses. De fet, no és cap casualitat que en el primer país del món on se van aplicar les primeres polítiques keynesianes d'estímul a la demanda de creixement econòmic no va ser als Estats Units, va ser a Suècia. Tampoc és casualitat que un país petit com Costa Rica va ser el primer país del món que va abolir el servei militar obligatori. En definitiva, les poblacions petites permeten innovar més políticament. I en tercer lloc, en un país petit, hi ha manca de desigualtat social, hi ha manca de diferències en la distribució de renda entre els seus habitants. Hi ha més pressió política, les desigualtats són més visibles, i exemple d'això és que països com Bèlgica, Costa Rica o Malta, les diferències de renda entre la població no són tan exagerades. En resum, quines són les economies més desenvolupades del món? Les petites. Suïssa, Suècia, Dinamarca, Holanda. De fet, és un estudi interessant que recull, estudia els darrers 40 anys de l'evolució econòmica en els països del món. Quins són els que més creixen, renta per càpita, les economies petites i més obertes a l'exterior. Jo, de fet, parlo en primera persona. Les coses petites jo les trobo més bones. Que hi tenim macroeconomies, no? Tenim la Xina, el Brasil, els Estats Units, Rússia... Són economies que viuen del seu mercat interior, matèria de manera pròpia, els materials propis, i viuen de la seva economia domèstica. Després hi ha una tercera dimensió, un cas a part en el món, un planeta diferent, Espanya. Espanya és un país que ha rebut fons europeus els darrers 20 anys, però s'ha equivalent a dues vegades tot el pla Marshall de la Unió Europea. És un país que anualment rep ingents quantitats de pes
de Catalunya, País Valencià i Illes Balears. Però Espanya avui és un desert. Madrid és un eucaliptus, com diu un crot. No deixa creixer res en el seu costat. De fet, hi ha una tesi doctoral ben interessant de la Universitat d'Alcalá de Henares que constata que, efectivament, les regions, la renta per càpita de les regions d'Espanya se va igualant, no? Diu, no podria ser una cosa bona. Però això no se deu a que les economies de Castella siguin més actives o que estiguin creixent. No, això se deu simplement a que la població jove se desplaça cap a les regions econòmicament més avançades i en aquest territori només hi queden, podríem dir, exagerant, pensionistes rebent la pensió. Això incrementa el PIB per càpita. En canvi, les economies avançades reben ingents quantitat de gent i això davalla el seu PIB per càpita. En definitiva, igual una mica la renta per càpita com ho fan a la Xina, no? Desplaçant la població d'una banda a una altra. La trista realitat és que avui, l'estat espanyol, el 60% de la població viu només a un 3% de tot el territori geogràfic de l'estat. I això és un cas insòlit a Europa. Sempre recordaré una anècdota, una reunió que teníem entre el Ministeri d'Economia, la Comissió Europea i experts economistes. I n'hi havia un que els demostrava com justament en fons europeus Espanya havia fet just el contrari del que havia de fer, just el contrari, és a dir, allò que havia fet era que a l'estat espanyol, allà on hi havia més creixement econòmic, on hi havia un millor capital humà, País Basc, Catalunya i Illes Balears. Aquestes regions, països, nacions, allò que necessitaven era inversió en infraestructura, ports, aeroports, trens, necessitaven això. Què va fer l'estat espanyol? Just el contrari, va invertir en infraestructura allà on no hi havia capital humà per aprofitar-la. Quan allò que necessitàvem en aquest territori era invertir el capital humà i no en infraestructura. Quan aquell expert explicava això, que just el contracte s'havia de fer, sempre recordeix que s'havia de fer punts com a plats, i el govern espanyol molt incòmode amb aquella obvietat que durà anys. En resum, i per anar acabant, econòmicament els països petits oberts i eficients poden tenir un dia futur, com aquelles empreses que són petites, i que són intensives en coneixement. Països petits, oberts en el món, oferint imaginació, creativitat i tecnologia. I acab. Jo avui de matí era malta per feina, per arribar avui aquí, i conec bé aquest país. Malta és un país, és un arxipèlag de l'Illa del Mediterrani, tenen paret de pedra seca, tenen figueres de moro, tenen llengua pròpia, sempre molt menys llampuga, sempre molt d'altres. A Malta, fa uns pocs anys, van aconseguir independència del Regne Unit després d'un referèndum. El 40% de la població va votar en contra, no? Però després d'aquest referèndum se va divorciar, se va votar i ara començaran a parlar de transició cap a la independència. Jo no conec, ja no he vist cap maltes que vulgui tornar a ser membre del Regne Unit, cap ni un, no he trobat cap ni un, estan molt bé. De fet, ara som en la Unió Europea, i sí que és d'admirar que el canvi d'aquest país després de 10 anys d'intervenció de fons europeus com els estan fent. És a dir, un país petit però obert a l'exterior. En realitat, si com anessin alguns sense cap tipus de fonament, nosaltres sortíssim de la Unió Europea, si ho independència, ho estaríem fent un favor. Per què? Perquè després, quan podríem negociar les condicions d'entrada a la Unió Europea, no de cap decisió, podríem negociar unes condicions molt millors per al nostre país. De fet, Malta és un país que és 15 vegades més petit que les Illes Balears, que té el doble de població que les Illes Balears, i a Malta, com que són unes illes, en altres coses van poder negociar que, per exemple, els passatgers no paguen IVA per transport aeri, no tenen alternativa a l'avió. A Malta, cap ciutadà europeu, per exemple, a Alemany, pots comprar una residència secundària, perquè ja entenen que això implica l'increment dels preus de l'habitatge, o a Malta, per exemple, si en pugui, per més que tenen règim especial amb protecció. Amb altres tenen, evidentment, 5 eurodiputats, comissaris, parlamentari europeu, coses que nosaltres no tenim. En definitiva, l'economia de Malta, com s'ha de molt de països per tenir el món, té una bona salut. I finalitzaré amb una cita del llibre de Lluís que m'agrada molt, i és: tots els pobles del món tenen dret a un somni, necessiten un somni, i no hi ha millor somni per un poble que se lluita per la llibertat. Moltes gràcies, per Lluís. Jo crec que has entès molt bé el llibre del... Ja t'ho diré ell, eh? Per mi, com que també l'he llegit diverses vegades, jo crec que has aprofundit. Només si et deixessis
concretar una cosa. Quan has parlat de Costa Rica, ja saps que el president de Costa Rica, quan van anul·lar les armes, que va canviar les armes per universitats, i el qual és el país més important, era un català. Per tant, jo crec que el seny català s'ha exportat. I per tant, podem estar molt orgullosos. Nosaltres, gràcies a Déu, hi venem els llibres, el qual esperem que quan puguem traduir, quan traduïm el de Josep Lluís, anem a fer una presentació allà, no? És molt maco, eh? És dels països més macos que el món, per mi. Ara pues, té la paraula Cecili Boley. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies a tots vosaltres que heu vingut avui vespre aquí, en aquesta presentació d'un llibre tan singular com aquest. Jo em sento molt honorat, molt content de trobar-me aquí davant vosaltres, davant tanta gent que ve a escoltar, que ve a aprendre, que ve a compartir, i també molt honorat de trobar-me en aquesta taula amb aquests companys, tots estimats, els manco conegut, els que tenc a la meva esquerra de tot, que ets editor, però que avui he sabut que tampoc no era tan desconegut, perquè vaig treballar molt amb un... Què era? Nebot, germà. Toni Pagès del Mau. Toni Pagès del Mau devia ser un tio. Tio sí, un tio sí. Toni Pagès del Mau, molt amic. I aquí hi ha la seva vídua, hi ha una filla seva, com a mínim, he vist una. Llavors estic ben content que estigueu aquí. Molt amic meu perquè vàrem treballar junts en el que era llavors projecte de moviment Escolta i Guiatge de Mallorca. I molt amic per moltes d'altres qüestions. Llavors, aquest llibre, com ja s'ha dit, ha estat escrit, editat primerament de Barcelona l'any 2007-2008, ha estat reeditat fa poc a Lleida i se presenta avui aquí a Mallorca. És un llibre que per mi, si ho hagués de resumir, així com s'ha resumit dient el manual de l'independentisme, me perdonareu ara que jo faci aquí una deformació professional d'aventura, però vos diré que per mi aquest llibre ve a ser la bíblia de l'independentisme als països catalans. Per què? Perquè ho té tot, tot el que s'ha de tenir per comprendre, per assumir, per acceptar, per treballar, per lluitar i aconseguir la independència dels països catalans. Com altres han dit, jo també us puc dir que és un dels pocs llibres que m'he llegit més d'una i més de dues vegades. No sol ocórrer amb molts llibres dels que jo tinc, però aquest sí. I no només pel seu contingut, sinó sobretot també per les seves formes didàctiques, les que utilitza l'autor, i perquè tota l'obra s'encamina a trascar-nos en la tasca cívica d'aconseguir la independència per a la nació catalana sencera. Jo us convido a adquirir-lo, a comprar-lo, a llegir-lo, si no ho heu fet, i a difondre el contingut a tots vuit vents del món i de la bolla. I com que a mi em diuen glosador, i m'agrada molt glosar, ara m'he volgut posar vestit de conrador. Ve de Pagès Editors, el llibre que presentam de Rovira, clam, que aquí es fa repetidor. Vet ací petita mostra del que diu i del que escriu, del que demolla quan somriu des d'aquí, des de casa nostra. Ell diu, tenim dret a somiar en un nou catalanisme, en un nou sobiranisme que ens millori el benestar i la qualitat de vida, per molts anys que siguin sants, als països catalans. Clarament, mos hi convida. I diu, són els pobles que no saben cap on van, per on caminen, els que més ràpid s'empinen i no anant enlloc acaben. I diu també, l'autodeterminació, tan ben vista des de l'ONU i des d'algun altre fòrum favorable de nació catalana en construcció des de fa tants i tants segles, trenca moldos, segueix regles, cerca regeneració,
una regeneració de la vida sobirana que la terra catalana ja esdevé una obligació. I dic jo, és un llibre que molt parla, res a veure amb tirania, del que en diu sobirania, molt a veure amb defensar-la. Ell diu, com si se referís en els 7 dies de la setmana, declarant sobirania. Tot el poble consultant, podem fer-ho exultant, com ho diu Carot Rovira. Espais de sobirania, construïts gradualment, van omplint-se molta gent gràcies a Carot Rovira. Són espais d'afirmació, o bé de complicitat, a un nivell sol·licitat, a favor de la nació. Exercint sobirania. Dins quin marc territorial? Pare esmenta l'historial el company Carot Rovira. Raons de sobirania són ben nostres, drets històrics que ens empenyen a anar eufòrics amb l'amic Carot Rovira. Davant la sobirania, quins són els condicionants que se'ns posen al davant? Ho diu clar Carot Rovira. Reptes de sobirania, de real identitat, garantint continuïtat de la llengua teva i mia. Camins de sobirania s'obrin al nostre davant i hem de fer-los avançant o volclar Carot Rovira. I dic jo, voluntat de democràcia, lluita armada popular de revolta militar, no és la nostra idiosincràsia. Experiències ben nombroses de diverses secessions que comporten excisions democràtiques i honroses fan que digui amb veu ben fort a qui me vulgui escoltar que aquest any ho tenim clar també aquí a nostra Mallorca. Diu ell, part de poble, part d'enguany, que és ben arribada l'hora d'aixecar-te, ja ressona el rebuig a tot per any. I a cap, i dic, m'ha agradat que em convidassis avui vespre a presentar i també a comentar aquest llibre, si anassis on t'espera molt més gent, amb gran ganes d'escoltar-te, de veure't i saludar-te, n'estaries ben content. Pep Lluís Carot Rovira, amic meu, de temps enrere, ara et dic jo la darrera, la nació sencera, mira't. Desplegant les quatre barres, cap a tots vuit vents del món, desplegant les ben ufanes, sense por, ni cares llargues, amb l'orgull de ser qui som. I com a cloenda, he de dir que trob que defineixes molt bé el repte veritable d'avui dia. Declarar espais, exercir raons, davant camins nous que se mos obrin al davant cap a la sobirania plena dels països catalans. Moltes gràcies per aquí. Gràcies, Cecili. Jo no m'havia atrevit mai de dir una Bíblia, però crec que està molt ben encertat. La Bíblia de la sobirania, jo crec que està molt bé, perquè a més és un llibre que sempre parla de pau. No és un llibre gens violent, quan sempre hem pensat que havia per tindre la democràcia derrotada, perquè totes les nacions d'Europa són fetes gràcies a derrotades, per desgràcia. Ara l'oportunitat que té Europa és de poder fer la primera nació sense lluita amb la democràcia. Però això ho explicarà el senyor Pep Lluís Carot Rovira. Bé, ara li toca la paraula a Damià Pons. És costum que cada vegada que en Josep Lluís publica un llibre el vulgui presentar a Mallorca. Això està molt bé perquè és una manera d'afirmar, diríem, pragmàticament l'existència d'un espai comú, cultural, lingüístic, mental, que
està molt qüestionat i, per tant, jo crec que m'han de felicitar d'aquesta bona predisposició seva cada vegada que treu un llibre. Bé, aquest llibre que vull presentar, la primera cosa que jo diria és que no és un llibre consignista, no vull existir aquesta paraula, no és un llibre de consignes, és un llibre reflexiu, complet, dens, i a més, en Jurell Lluís té una particularitat, és qui el coneixem com a lector, ho sabem des de fa molt d'anys, que és que escriu molt bé, escriu amb molta fluidesa, és capaç de fer una escriptura molt atractiva, i evidentment amb totes les habilitats pròpies d'un escriptor d'ofici per anar engrescant en els lectors amb aquelles coses que diu. Aquest llibre també és tot això, no? D'altra banda, aquest llibre, és evident, l'hem de situar a dins d'una llarga tradició de pensament polític, que és la tradició del catalanisme polític, que evidentment no en farem ara història, però sí una passejada ràpida per ventura valdrà la pena. Comença amb en Valentí el Mirall l'any 1886 amb el catalanisme, republicà, progressista, laic, continua amb la tradició catalana d'en Josep Torres i Bages, tradicionalista, catòlic, arribam a la nacionalitat catalana d'en Prat de la Riba, un llibre decisiu per conformar allò que va ser el gran moviment cultural del noucentisme, no? Burgesia, conservadorisme, però també transversalitat social i voluntat d'intervenció en la governança de l'estat espanyol. Hi hauria les teoritzacions que tant li interessen a en Jurell Lluís des de sempre d'en Toni Rovira i Virgili, fora que tenia una de les seves referències ideològiques més perdurables i més conegudes de fons. Hi hauria en Francesc Cambó, que va ser un polític fonamentalment pragmàtic, però que també va escriure discursos i llibres molt importants de cara a la configuració del catalanisme polític, en aquest cas dins un sector, diríem, més dretà, més lligat en els sectors de la burgesia industrial catalana. Arriba la malaurada Guerra Civil i haurem d'esperar els anys 50 perquè hi torni un jove historiador, encara aleshores relativament jove, que no hi ha Jaume Vicenç i Vives, que rellança la teorització de la qüestió catalana, que és notícia de Catalunya. I després ja entraríem, evidentment hi ha molt de llibres pel camí i molt d'autors interessants, molt de partits polítics que elaboren textos programàtics que tenen la seva rellevància, però després jo crec que entraríem dins la fase dels darrers 30 anys, per dir-ho d'alguna manera, a la qual si jo hagués de seleccionar dues persones que han fet aportacions importants a la teoria del catalanisme polític, diria personalment Jordi Pujol i Josep Lluís Carat Rovira. Evidentment, des de posicions ideològiques diferents, una més cap a centre dreta i una altra cap a centre esquerra, unes més pragmàtiques i possibilistes i unes altres més, diríem, autoexigents i més ambicioses, però en el fons, en bona mesura, són les dues línies, jo crec, que han fet que el catalanisme polític aquests darrers 30 anys aproximadament tingués una rellevància important. Ara bé, del Mirall a Pujol, l'elaboració del catalanisme polític sempre se fa en l'expectativa que algun dia l'estat espanyol serà un estat democràtic, serà un estat capaç de modernitzar-se i en la mesura que és democràtic i modernitzat serà capaç d'entendre la seva pluralitat nacional interna i serà capaç d'acceptar-la, diríem, institucionalment. Aquesta és una mica l'expectativa. En paral·lel, també hi ha hagut l'idea de que Catalunya tenia, d'alguna manera, deure històric de contribuir a la modernització, a la democratització i a l'europeïtzació d'Espanya. I, evidentment, també Catalunya havia de participar en el comandament de l'estat espanyol. Això serà el catalanitzar Espanya d'en Joan Maragall, fins i tot serà el catalanisme republicà i federal que s'autoconcep com un agent actiu de la revolució social espanyola, part d'Esquerra Republicana, de la Segona República, el president Companyes, això, conceben el catalanisme també com un instrument que durà a terme una transformació social profunda de l'estat espanyol. Després del període franquista, el
després del període franquista, després dels 40 anys de dictadura franquista, quan s'inicia la transició democràtica, pot aparèixer una idea que és que aquesta vegada definitivament sí que l'estat espanyol serà capaç de ser un estat amable, que reconeix la seva pluralitat, que permetrà que Catalunya, i estem parlant de Catalunya, el que és la resta dels països catalans, per desgràcia de tots nosaltres, van molt més a racó, a remolc, i són molt més subaltern i subsidiaris, i a dins d'aquest nou estat espanyol, Catalunya definitivament hi podrà trobar un acomodament satisfactori. Ara han passat 30 anys de l'inici d'aquest cicle polític, i ara ja sabem tots que ha estat un miratge. I especialment se constata que és un miratge a les èpoques en què governa el Partit Popular a Madrid i a províncies, o quan el PP està a l'oposició i utilitza la catalanofòbia com un element fonamental per desgastar el seu adversari polític, que és el PSOE, que té una actitud, per dir-ho d'alguna manera, més tarda. Ara ja sabem que si fèiem el balanç d'aquests 30 anys, d'aquestes maneres, podem arribar a la conclusió que això ha estat una caminada color de rosa, especialment en el darrer tram. La malfiança cap a les autonomies que tenen una base nacional no pot ser més grossa. La radialitat a tots els nivells i el centralisme madrileny, accentuat moltíssim des de la primera arribada de l'Aznar en el poder, però que ja abans el PSOE, per exemple en el disseny de lo que és l'estructura radial del tren d'alta velocitat, ja l'havia posat en marxa. No, el PSOE participa d'aquest model d'estat centralitzat i radial. És una qüestió d'estat, aquest model d'estat, per dir-ho d'una manera, no? Espoli fiscal i baixes inversions estatals, catalanofòbia política i mediàtica, atac permanent a l'estatus del català com a llengua pròpia, un nacionalisme espanyol de cada vegada més desbocat i més agressiu, i, evidentment, arribat en aquesta situació, els fets ja comencen a fer vessar-se sol. I això encara té una darrera oportunitat per en referència a Catalunya. És quan, dia 30 de setembre de l'any 2005, el Parlament de Catalunya aprova un nou estatut d'autonomia. Un estatut que és aprovat per més del 80% de diputats de la cambra. És quan el president del govern de l'Estat, Zapatero, que aleshores havia ressuscitat aquell eslògan, poca cosa més que un eslògan buit de contingut, de la Espanya plural, se comprometa que respectaran a les Corts de Madrid l'Estatut sorgit del Parlament de Catalunya, però després sabem que allò que passarà és que el senyor Guerra, un diputat vitalici, se vanagloriarà d'haver passat el ribot per l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sabem que les Corts de Madrid mutilen l'Estatut de Catalunya. Sabem que, malgrat mutilat, aquest estatut és votat per ciutadans de Catalunya i és aprovat d'una manera claríssima, però el Partit Popular converteix l'Estatut de Catalunya en el que en podrien dir la seva pancarta, i comencen a fer de pancarteros per tot l'Estat, reuneixen 4 milions de firmes contra l'Estatut, generen una dinàmica de catalanofòbia espectacular i, finalment, aquell estatut que ha arribat al Tribunal Constitucional, l'any 2010, després de tot una espècie de culebrot de Tribunal Constitucional en dimissions, impugnacions, dimissions, partidismes, s'acarreguen l'Estatut d'Autonomia que havia aprovat Catalunya en plebiscit. Evidentment, davant tots aquests fets, era imaginable que d'una vegada per totes a Catalunya acabava un cicle polític, que era el cicle de la hipotètica possibilitat d'entesa en l'estat espanyol i l'hipotètic encaix de Catalunya en una posició còmoda dins l'estat espanyol. Ha acabat un cicle.
Evidentment, aquest cicle té manifestacions, entre cometes, dels primers protagonistes. Recordeu que aquesta època que en José Montilla parla de la desafecció dels catalans respecte a Espanya. És el moment en què la pràctica del peix al cove que havia utilitzat en Jordi Pujol, sobretot durant els seus anys de govern, ja se demostra que és una estratègia que tanmateix en el final acaba donant uns resultats efímers i fugaços. I és el moment en què en Jordi Pujol, més o menys, ve a dir, ja vos he duit fins a la paret, ara vos ha arribat el moment en què val tot el d'esforçar-vos per saltar-la, no? Tot això coincideix amb un moment en què a Catalunya hi ha hagut canvis polítics, govern un tripartit, en Josep Carol Rovira d'aquest tripartit durant els seus dos períodes en serà durant un període llarg de temps vicepresident. Aquest segon tripartit té com a president de la Generalitat de Catalunya un senyor que nom José Montilla, nascut a la província de Còrdoba, que ha arribat a Catalunya en els 17 anys. Això és un... ell l'ha valorat molt en aquest fet, jo crec que des d'una perspectiva actual s'ha de valorar molt, perquè valorant aquest fet té credibilitat tot el discurs d'inclusió dels nouvinguts a dins d'aquest procés sobiranista, que és un dels elements més primordials del llibre, no? Aleshores, després de la constatació definitiva que tanmateix dins l'estat espanyol mai no seria possible trobar-hi una situació satisfactòria per a Catalunya, s'inicia un nou cicle. I aquest nou cicle sobretot s'inicia en tots els atropells contra l'Estatut d'Autonomia i especialment contra, o a partir del moment que arriba la sentència del Tribunal Constitucional, que generarà una primera gran manifestació, 1 milió de persones, si no recordo malament, l'any 2010. Mentrestant, en Carol Rovira ha estat a l'ull de l'huracà, s'ha convertit una mica en el cap de turc d'aquest nacionalisme espanyol excitat, i ell, però, ha anat fent el seu camí, ha anat fent la seva reflexió, ha anat fent la seva teorització. I aleshores tenim que l'any 2008 publica un llibre, que és el que vull presentar, és una reedició que vull presentar. L'any 2008 presenta un llibre. L'any 2008, a Catalunya, segons les enquestes, hi havia un 19,4% de ciutadans partidaris de la independència. El 2006 eren 13,6%, fixeu-vos, el 2006 és l'any en què s'aprova en referèndum l'Estatut d'Autonomia a Catalunya. El 2006 hi ha un 13,6%. El 2008 un 19%, ha augmentat en poc temps un percentatge important. Però resulta que el 2008, quan publica el llibre per primera vegada un 19,4%, i el 2004, quan el torna a reeditar, 6 anys més tard, enquestes de final de l'any 2013, hi ha més d'un 50% de ciutadans de Catalunya que són partidaris de la independència. Evidentment, han passat moltes coses. Però allò que és molt interessant del llibre, que és que en Josep Lluís Rovira, Josep Lluís Carol Rovira, que escriu un llibre en un moment que només hi ha un 19 i escaig d'independentistes, en realitat ja està escrivint el llibre que necessitaran el 50% llarg d'independentistes que hi ha l'any 2004. Això és interessantíssim. O sigui, el llibre 2014 que ha de presentar és el llibre que dona resposta des del pensament polític, des del pensament polític, del catalanisme polític, a aquesta nova situació que és el sobiranisme socialment hegemònic. Amb una particularitat important, que quan ell va escriure i publicar el llibre l'any 2008, totes les coses que ara fan possible allò que ell proposa encara no eren possibles perquè faltava la cosa essencial, que era una majoria social. I ell fins i tot ho constata, que l'any 2008 encara no hi ha la majoria social sobiranista. Ell el que constata és que hi ha un creixement dels partidaris del sobiranisme, però el 2008 encara és plenament conscient que la majoria social no hi és. En canvi, ara sí que hi és, després de tots aquests episodis, per dir-ho d'alguna manera, que han anat succeint. Clar, en bona lògica, allò que hauria estat previsible és que un llibre publicat l'any 2008, abans que hi hagués la sentència del Tribunal Constitucional, abans que hi hagués la manifestació del milió de persones,
a banda que hi hagués la manifestació del milió i mil de persones demanant un estat propi per Catalunya, i a banda que hi hagués la via catalana de 2 milions de persones encadenant els braços de la gent centenars de quilòmetres de 11 de setembre l'any passat, lo raonable hauria estat que aquell llibre hagués quedat tot solet. Si no hagués estat un llibre que hagués tingut capacitat de preveure allò que aquell creixement progressiu del sobiranisme permetia anunciar, lo raonable és que aquell llibre hagués quedat tot solet. I no, no és que sigui un llibre obsolet, no és que no sigui un llibre obsolet, sinó que és un llibre que des principi al final és un llibre d'absoluta actualitat. Llegint aquest llibre, hi podem trobar els grans temes, els grans debats, les grans qüestions que s'estan plantejant des de fa 3, 4, 2 anys a dins el món polític, a dins el mitjà de comunicació, tant a nivell de Catalunya com a nivell de tot l'estat. Per tant, la capacitat de prospectiva d'en Carot jo diria que ha estat excepcional. Una cosa que no havia dit i que crec que és important. Abans he dit que tot el pensament polític del catalanisme s'havia elaborat en l'expectativa d'una Espanya democràtica i moderna que era capaç de reconèixer la pluralitat i donar-li un acomodament satisfactori a Catalunya. A partir d'aquest cicle que se consolida i se generalitza l'any 2010, ja no hi ha aquesta expectativa de confiança amb Espanya. I en Carot Rovira, lògicament, allò que fa és aportar als ciutadans una reflexió que ja és elaborada, que és construïda, que és difosa des de l'expectativa de que amb Espanya no hi ha res a fer. És una mica el títol del llibre d'en Pere Sant Pol, Espanya no té remei. Ara ja, 30 anys després d'iniciar-se aquell suposat miratge, ja sabem que això tanmateix no hi ha remei, sinó que el nacionalisme polític espanyol, quan supera les fases de crisi que sembla que li creen una certa inseguretat, sempre acaba reaccionant amb més agressivitat. Ja va passar 4 o 5 anys després del crac de desastre del 98. En el primer any va semblar que efectivament fa autocrítica i seria capaç de generar una autoreflexió i una autocorrecció dels seus defectes ancestrals, centralisme, que siguin. Es canta 5 o 6 anys, ja hi tornaven a ser, i arriba la llei de jurisdiccions que fa jutjar militarment qualsevol opinió política que pugui ser entesa com a perillosa per l'Espanya nació. No? Aleshores, en Carot Rovira, quina és la seva gran particularitat? La seva gran particularitat és que el seu pensament ja està, per dir-ho d'alguna manera, alliberat d'aquest condicionament de voler continuar creient que és possible amb Espanya sortir-ne. Ell ja parteix de la idea que això no és possible, no? I aleshores, aquest llibre, que evidentment aquest llibre jo diria que és la culminació de centenars i centenars d'articles que ell ha publicat els darrers 30 anys de la seva vida, que continua publicant encara periòdicament a Avui o a Nació Digital i supos que altre lloc. Aquest llibre és una mica una espècie de síntesi, una espècie de condensació de tot allò que ha anat fent al llarg dels anys. No? I, el repeteix, és un llibre que neix amb una perspectiva ja de desconnexió amb Espanya i de construcció d'un estat per Catalunya. Però, i això és molt interessant, ho fa amb formulacions molt innovadores que fins i tot té el coratge de defugir determinats estereotips que per ventura han estat característics de l'independentisme català durant els darrers 30 anys. I això fa que sigui un llibre, entre cometes, molt innovador, per exemple, en termes conceptuals. A dir, a dins un debat polític, un debat ideològic, té molta importància el sentit de les paraules. Si no controles el sentit de les paraules, no podràs construir un relat polític, un discurs polític, que arribi a la gent en claredat. Ell construeix determinats conceptes que han estat utilitzats sistemàticament, ell els agafa i els reinterpreta. I els reinterpreta d'una manera molt interessant. En Carot Rovira, que lògicament pensa, tenint en compte la realitat, que és com s'ha de pensar qui vol que el seu pensament tiri endavant, se n'adona compte d'una cosa, entre altres factors,
que a nivell universal hem entrat a l'època de la mundialització. I en el cas concret de Catalunya, aquesta mundialització ha tingut una conseqüència de canvi demogràfic brutal. A Catalunya, els darrers 15 anys, deu haver arribat 1 milió de persones, aproximadament, o fins i tot més. I aleshores, en Carot Rovira se n'adona compte que allò que no se pot fer és construir un projecte de futur per Catalunya prescindint de tota aquesta nova població. Catalunya ha estat una societat històricament inclusiva, integradora, ho va ser en els murcians i aragonesos que arribaren als anys 20, ho va ser en els castellans, extremenys, andalusos i també murcians que arribaren a partir dels anys 60. Ha estat una societat integradora. Ha estat una societat que a partir d'una autoestima dels autòctons ha tendit a convidar a nouvinguts a que se fessin catalans acceptant una sèrie de coses mínimes de la condició de catalans, no? Aleshores, en Carot Rovira té una cosa molt interessant en el llibre, i ara jo esmentaré tota una sèrie de cosetes, evidentment no està articulat això que diré, són espipallades, però que jo crec que permeten perfectament assabentar-se d'acabar el llibre, no? Per exemple, en Carot Rovira deixa de banda la priorització, per exemple, dels drets històrics i de l'identitat ètnico-cultural com a principals motors de la construcció de Catalunya Estat. Drets històrics, quins drets històrics poden sentir-se seus? Tots aquests nouvinguts que han vengut d'Amèrica Llatina, del nord d'Àfrica, etc. Quina identitat ètnico-cultural, si parlen diversos idiomes, etc. etc. Aleshores, ell fa una altra proposta, que jo crec que és molt intel·ligent, que és la proposta de l'identitat electiva, l'identitat projecte, no drets històrics, sinó drets cívics. No se tracta de deixar de banda els drets històrics, que tenen molta importància els drets històrics, però els drets històrics no són el primer element de fonamentació del projecte de Catalunya Estat. Volem que Catalunya sigui un estat perquè pensam que si tenim un estat propi, viurem millor. És un plantejament molt pragmàtic, viurem millor. Si tenim un estat propi, tindrem un paraigua protector de s'interferència gairebé sempre negativa de l'estat espanyol. Mos llevarem un intermediari en la Unió Europea que no mira per nostres interessos. Plantejament molt pràctic. Després hi ha una altra cosa molt interessant en el llibre. Ja sabeu vosaltres que el nacionalisme d'estat, que evidentment no s'autoproclama nacionalisme, mai són nacionalistes, nacionalistes espanyols, són constitucionalistes, són patriotes, això de ser nacionalistes són els qui no tenen estat i el nacionalisme es connota negativament. El nacionalisme d'autodefensa, pobret, que no ha agredit mai ningú, es connota negativament. Això és el sistema, és allò del nacionalisme banal, etc, etc. No? Però bé, el nacionalisme espanyol és un nacionalisme profundament essencialista. Cada dia podem llegir una declaració d'un polític que Espanya té 3.000 anys d'història, Espanya, la nació espanyola, va néixer amb els reis catòlics, jo què sé, unitat de destinament universal dels falangistes, que d'alguna manera tenen interioritzat aquest plantejament. La nació espanyola és la nació castellana, és monolítica, és radial, és centralista, etc. Això és el nacionalisme espanyol. Molt bé. I d'enfront d'aquest nacionalisme espanyol essencialista, en Josep Lluís Carot Rovira propugna la construcció d'un estat, la creació d'un estat que crearà, que donarà forma, donarà cos a una nació en projecte. Una nació en projecte que faran tots aquells qui vulguin, que està oberta a la implicació i a la participació de tots els nouvinguts. Que allò que comparteixen no és el passat, sinó que és el futur. Un projecte, una nació en construcció. No una nació acabada, no una nació tancada, que si la vols tard d'assimilar a allò que n'és característic d'aquesta nació tancada i acabada. No, una nació oberta a la teva participació. I això, evidentment, té traducció, per exemple, en termes lingüístics. En Josep Lluís Carot Rovira se n'adona compte que a Catalunya,
ens agradi més o manco, el castellà és un idioma que ja hi serà sempre. I aleshores se tracta d'establir un estatus de pluralitat lingüística en el qual s'ha d'ordenar aquesta pluralitat i aleshores ell se fa posar a el que en podrien dir les teories de la gestió democràtica, de la diversitat lingüística des d'una perspectiva intercultural. Aquí hi haurà una llengua, una cultura i una identitat, diríem, que són d'arrel històrica, que han de tenir una hegemonia dins la societat, que han de ser el punt de trobada, que han de ser l'element identificador de la comunitat, però els drets de les minories lingüístiques, els drets lingüístics personals, han de ser objecte de reconeixement dins aquesta nova Catalunya-Estat, que és una Catalunya-Estat que està molt plantejada en el llibre d'en Carot Rovira a partir de la consciència que la mundialització durant el segle XXI serà una cosa que inevitablement existirà i per tant allò que no tindria sentit és ignorar-ho i s'ha d'afrontar amb una gestió democràtica de pluralitat cívica i a la vegada fent una gestió, per dir-ho d'alguna manera, que permeti garantir la perpetuació en un estatus d'hegemonia a les llengües històriques dels territoris, però això acompanyat de respecte a les múltiples llengües que dins el territori en qüestió puguin existir. Això és un tema teoritzat a determinats territoris del món, a Austràlia, al Canadà, concretament al Quebec, i jo crec que és molt sensat aportar-ho a Catalunya. Bé, és un llibre, com he dit abans, farcit de conceptes i plantejaments innovadors, i jo diria que en poden trobar sempre seguit. Per exemple, també hi ha una gran quantitat d'informacions que serveixen per desmuntar determinats argumentaris contraris en el procés sobiranista. Per exemple, això que fan els espanyols de presumir que són d'un tamany molt gros. En Carot Rovira fa un gran elogi en els estats mitjans, fa un gran elogi dels estats mitjans, que evidentment es fet demostra que són els estats, primer, que han estat més poc agressius en contra dels altres, cosa que té molt de mèrit, no han provocat cap guerra mundial mai, els estats mitjans, i a la vegada són els estats que han estat capaços d'oferir més benestar als seus ciutadans. Poca broma, no? Després, una cosa que m'ha agradat a mi és la concepció de l'estat com un element instrumental. L'estat serveix per viure millor, per tenir una qualitat, diríem, professional de més que de millor, serveix per protegir-se de les possibles interferències dels mediadors que no te són amics. I una cosa però molt interessant, que és que en el llibre d'en Carot Rovira hi ha moltes anotacions antiestatalistes. En Carot Rovira vol un estat per Catalunya, però no vol un estat que asfixiï els ciutadans. Vol un estat que sigui discret a l'hora de gestionar els assumptes dels ciutadans. I això crec que també és un element de modernitat. Ens agradarà més o manco el possible individualisme, però en el segle XXI, en la mesura que augmenti la formació dels ciutadans i en mesura que augmenti la capacitat dels ciutadans de tenir criteri propi, de cada vegada més hi haurà la reivindicació de l'autonomia personal. I per tant els estats no han de complicar la vida innecessàriament als ciutadans. Aquest antiestatalisme jo crec que és un element de modernitat interessant. Una altra cosa interessant, des del nacionalisme espanyol una vegada i una altra se diu que aquest principi de l'autodeterminació que invoca Catalunya per poder legitimar internacionalment el seu dret a decidir, això en el cas de Catalunya no és gens ni mica aplicable perquè això està pensat pels països del tercer món. I llavors resulta que en Carot Rovira molt hàbilment i molt intel·ligentment i molt oportunament ens recorda que el principi de l'autodeterminació en realitat va ser impulsat pel president nord-americà Wilson després de la Primera Guerra Mundial i estava pensat per les nacions europees que a partir de la descomposició de l'imperi austro-hongarès havien de construir els seus estats. Per tant, l'autodeterminació no neix per descolonitzar les colònies, sinó que neix per dotar d'un estat nacions europees històriques, en la qual cosa això legitima el cas català.
Bé, he estat un poc fort dispens perquè ho reivindicava al final i ja veuré dins d'un rei collades. En qualsevol cas, repeteix, una cosa molt interessant també de llibres, que hi ha molt de models comparatius. Constantment fa comparacions. Per exemple, això de país petit, clar, jo ara a Catalunya no ho sé, però que tu ho dius, però no me'n recordo. Si mirem la llista de 193 estats que hi ha a les Nacions Unides, sabeu quin lloc ocuparien les Illes Balears? Si ara les Illes Balears fossin independents i estiguessin a les Nacions Unides, tindrien 42 estats més petits que les Illes Balears. 42 estats més petits que les Illes Balears, imagina't a Catalunya, no sé si dient això ho agrada, no me'n recordo si ho dic. A Catalunya, per tant, això de petits estats, no. Estan mitjans, etcètera, no? Bé, en qualsevol cas, repeteix que hi ha molt d'elements comparatius, cosa que fa molt interessant la cosa. Després, evidentment, parla de múltiples coses. Com s'hauria de fer el procés sobiranista, quines actituds convé que adoptin els ciutadans davant d'aquest procés. Ell fa una espècie d'embestida molt justificable contra l'autoflagel·lació, contra l'autoodi i contra un cosmopolitisme desavalat que practiquen determinats sectors de les elites, moltes vegades intel·lectuals, que en el fons tot això no és res més que una manera d'amagar la seva animadversió cap en el país propi, etc. Hi ha una gran quantitat de qüestions. Si ara vosaltres feis un seguiment del procés sobiranista de Catalunya a través de la premsa durant una setmana, tots els temes que apareixeran són objecte de reflexió en el 2014 d'en Carot Rovira que ara mateix estan presentant. I a més, lògicament, són objecte de reflexió donant-li un enfocament, donant-li uns matisos, donant-li unes comparacions, donant-li una complexitat que és molt més enriquidora que no s'eslogan, diríem, del combat polític directe, no? La qual cosa, per tot això, el llibre, des del meu punt de vista, és molt recomanable, ensenya molt. Carot Rovira, al llarg de 30 anys, ha anat publicant una gran quantitat d'articles que per molt de nosaltres pensa que han estat articles de referència i que després, en la mesura que hem pogut i hem sabut, hem intentat traslladar-los a una realitat social i política que és de Balears, que malauradament té molt de punts de divergència respecte a la realitat de Catalunya, i en la mesura que hem pogut els hem aprofitat. Aquest llibre, malgrat la diferència dels contextos en què aquestes idees puguin circular, també fora cap dubte ni un, pot ser molt positiu per l'actor de les Illes Balears, que també n'estan tits d'aquest estat espanyol que asfixia, que maltracta, que menysprea i que a més ara compta amb sequassos que són dels nostres des del punt de vista de l'empadronament ciutadà. Cosa que fa que la cosa ja adquireixi una espècie de dimensió de tragèdia que no és gent ni mica fàcil de gestionar i de digerir. Bé, moltes gràcies i... Com podeu veure, tres persones, a tots hi han tret molt suc d'aquest llibre, però encara té molt més, per tant, ara li toca a l'autor que s'ho pugui explicar i ell és el que tancarà l'acte. Si hi ha alguna pregunta, ja m'ho he vist, si tens la paraula. Si hi ha alguna pregunta, l'única condició és que sigui fàcil. Bé, bona nit, bon cap vespre, bon vespre a tots, a totes, als tres amics que m'han fet la presentació del llibre, per això els ho vaig demanar, perquè són amics, per tant estava convençut que no em farien quedar malament, per tant l'amistat és això. Mai no em podia imaginar que un agnòstic com jo vegés el seu llibre d'elevat a la categoria Bíblia, però ja se sap que els filòsofs tenen aquestes coses. Gràcies a l'amic Jaume també, que com aquell que diu acaba d'arribar de Malta, m'has enviat aquell whatsapp dient he aconseguit l'enllaç a Londres i per tant arribo l'hora. I en Damià Pons, que no sé per què, però que diria que s'ha llegit el llibre. Amb un deteniment perfecte i absolut. És a dir, dona gust tenir amics així per presentar el llibre. I de manera molt particular a Lluís Pagès. Lluís Pagès té l'editorial Pagès Editors a Lleida, que publica cada any exactament 3 llibres en català cada setmana. Us deu haver sentit bé des de l'última fila o la penúltima, aventura. 3 llibres en català cada setmana.
està molt bé. Per tant, per mi és un goig, és un honor, doncs, que l'editorial hagi pensat que el llibre podia continuar tenint interès, no pas només pel títol, 2014, hi ha gent que diu així en pla una mica de conya, i diu, escolta, quin número tocarà la grossa de Nadal d'enguany? Aquí seria jo presentant llibres, si sapigués el número de la grossa de Nadal que tocaria. Seria aquí. Crec que l'encert del llibre, si en té algun, és un dels aspectes que més singularment ha remarcat en Damià, que és que hi presenta un projecte País Nou. I això m'hi referiré jo d'aquí uns instants. I les idees de País Nou, que no tanca porta, sinó que al contrari, que les obre de bat a bat, aquest projecte, aquestes idees, avui són hegemòniques i majoritàries a la societat catalana. L'altre dia, a Lleida, el Vendecari Barretxe, que va ser un dels presentadors, l'altre va ser el batlle de Lleida, Àngel Ros, fa poques setmanes famós perquè va dimitir del seu escó abans de votar el que no havia de votar, l'Endecadio Retxe va dir una frase que jo l'havia dit en un altre moment i que em va fer feliç de veure que també la deia. A Espanya no els fa por la pregunta, el que es fa por és la resposta. I doncs bé, què tenim? Tenim una gent que alça la Constitució votada en referèndum per dir que no podem votar en referèndum. És l'estat de dret que ens nega el dret a l'estat. Fantàstic. En el dinar amb el ministre de Defensa d'Espanya, no diré quin ministre era, una de les coses que em va preguntar era, i surt el llibre, però esclar, si es fa un referèndum i vosaltres no guanyeu, què passarà? Vaig dir, el que passa ara? Res. Som demòcrates nosaltres. I ho acceptam. Ara faig la pregunta jo. I quan fem, no si fem, sinó quan fem el referèndum i guanyem, què fareu vosaltres, els demòcrates espanyols? Va dir, un poco más de vino. Tenim la sort. Tenim la sort que Espanya, que és un estat al·lèrgic a la diversitat, una llengua, una cultura, una nació, una bandera, una selecció esportiva, una religió. Aquest és el guió. El que se surt d'aquí ja no és Espanya. Tenim la sort que Espanya, quan ens ha pensat, l'òrgan que ha fet servir per pensar-nos no és el cervell, sinó situat en uns pams més avall, és el budell, que no ens ha pensat amb el cap, sinó que la seva reacció és sempre amb l'estómac. I que no ha utilitzat mai la intel·ligència, sinó la força. Si hagués utilitzat la intel·ligència en comptes de la força, ja fa anys, bastants anys, que hauríem resolt el tema i avui no s'havia plantejat un procés cap a la independència com el que s'ha plantejat a Catalunya. Però Espanya és incapaç de canalitzar la diversitat. Si Catalunya pot tenir tres o quatre raons per volar l'independència, les Balears en poden tenir tres o quatre milions de raons per voler. Quines són les raons? Jo crec que, bàsicament, el que ha passat a la societat al Principat és que s'ha passat d'un independentisme emocional, d'aquell que diuen, ah, si pogués ser, si això fos possible, ja m'agradaria, ja. I fins i tot algun expresident de la Generalitat, que hi va ser molts anys, no diré aquí, perquè és qüestió d'anar pel món dient noms de gent, eh? Deia, fa molts anys, val? Si tocant un botonet poguéssim ser independents, ja el tocaríem, ja pensava sobretot, tocant-lo i que no et vegis ningú que el toca, però en cas que després tot se sap. Molta gent ha passat de l'independentisme emocional a l'independentisme polític quan hi ha hagut una doble conjunció de factors. Hi ha lideratge institucional de partits i d'institucions,
però també hi ha lideratge civil, compartit. No és un partit o dos o tres o quatre que es reuneixen un dissabte al dematí per amargar la vida familiar dels seus dirigents, si és que algú encara en conserva, per reunir-se en permanent Consell Executiu, Consell Nacional o no sé què, per dir, ara farem això, sinó que és la societat civil qui els empeny anant en una direcció determinada. Es passa de l'independentisme emocional al polític quan molta gent, generalment catalans d'origen molt diversos, no nascuts a Catalunya, que se senten relativament poc concernits per la situació de la llengua, voldríem que fos més normalitzada, que se senten poc o gens emocionats per si juga la Federació Catalana de Handball Submarí, però que en canvi veuen i saben que ja n'estan farts, tips, de pagar impostos, de pagar-ne més que els altres i que a més t'hagis de sentir l'insult diari d'insolidari. Clar. Si Catalunya té motius a partir del dèficit fiscal per ser independents, vosaltres hauríeu de ser 10 vegades independents. Perquè bateu els rècords del món, no del món així, del món mundial, que és més gran encara. Aquest independentisme del benestar, de butxaca, pragmàtic, econòmic, digueu-li com vulgueu, és cada vegada més extens. No només entre sectors populars i classes mitjanes, sinó entre autònoms, empresaris petits i no tan petits, que estan farts de veure com, per exemple, els dos territoris d'una estructura empresarial de petita i mitjana empresa més potent, que representen el més destacat de l'exportació de l'estat espanyol a fora, com són el País Valencià i el Principat, no es poden comunicar entre ells per un tren de gran velocitat. En canvi, tothom es pot comunicar per anar a Madrid. Per anar a Madrid a fer què? Dius que a Madrid no se'ns ha perdut res. I tant, se'ns hi ha perdut tot. I com que se'ns hi ha perdut tot, ho volem tot. I una altra raó, que és la raó cultural. Encara ara, al segle XXI, hem de veure com pateix la nostra llengua. Com és perseguida la nostra llengua per presidents de governs autònoms, per jutges, per jutjats, per funcionaris, per policies, per guàrdies civils. En font de què? D'una llengua que no pateix. És que algú es pensa que el futur de la llengua espanyola depèn del seu futur a Catalunya, o a les Balears, o al País Valencià? Sí, ja hi és, aquí. I no se n'anirà d'aquí. I bona sort que en tenim de saber-la, perquè això ens fa més forts que ells. Perquè sabem parlar com ells. Perquè nosaltres sabem llengües, els europeus. Per cert, aprofito per dir, Espanya i Grècia, líders europeus en economia desenvolupada, ho són també en ciutadans monolingües. És el lloc d'Europa on hi ha més gent que només sap parlar una sola llengua. I això, que entre aquests ens hi compten en altres. On el més ruc, com a mínim, en parla dues. I finalment, motius democràtics. Motius democràtics. Catalunya, en un segle, ha aprovat 4 estatuts d'autonomia, en uns casos votats en referèndum, en d'altres aprovats pels seus parlamentaris. En cap ocasió, perquè se senti des del final, en cap ocasió Espanya no ha acceptat la voluntat democràtica dels catalans. Mai. I que queda clar, què anem de fer d'Espanya? Deia el ministre. Si us veus de Catalunya, dic, no ho tens ben entès, això, company. Nosaltres no ens anirem d'enlloc, ens quedarem on som, perquè se n'han d'anar també que estem. És Espanya qui se n'anirà de Catalunya. És l'estat espanyol qui se n'anirà del nostre territori. Si això hi afegim, aquelles parts de territoris de llengua catalana
com aquí, que juntament amb el País Valencià són els únics governs del món que persegueixen i prohibeixen sistemàticament la llengua pròpia del seu territori, com diu la llei espanyola, perquè l'Estatut d'Autonomia de les Balears, del País Valencià i el de Catalunya són lleis espanyoles. Per tant, els primers que incompleixen la legalitat espanyola són aquests governants que van contra els interessos culturals del seu propi territori. La presentació d'un llibre, vull dir que no m'adormiti, eh? Potser com que fa 3 anys que no faig cap, no ho dic així. Són 3 causes, 3 raons per la independència que acaben convertint-se al final en una causa nacional. Tenim un projecte de nació inclusiva. La nació espanyola és just el contrari. Espanya ja està feta, tancada i acabada. Està encantada de conèixer-se, de saludar-se, i no vol ser d'una altra manera. Espanya no vol canviar. Si l'any 68 o 69 el Joan Manuel Serrat va dir que d'acord, que anava a l'Eurovisió representant Espanya però que cantaria en català, es va organitzar allà un sidral impressionant. Ara, després de no sé quants anys figura que de democràcia, la reacció espanyola encara seria pitjor. Encara seria pitjor. Espanya no ha assumit mai la diversitat com un valor. La diversitat de llengües de l'Estat espanyol és una nosa. És una cosa que emprenya, que incomoda, que sembla estrany. Recordo una enquesta de la Generalitat a l'època del president Pujol que van fer a Espanya, on una de les preguntes que feien era: vostè creu que els catalans els parlen català per... allò havies d'anar posant creuetes, no bé? L'opció majoritària, amb un 30% llarg, va, joder. Som al segle XXI. És a dir, que ja no és allò de fer senyals de fum i tal, sinó que hi ha això del WhatsApp, hi ha les telecomunicacions, la televisió per cable i la Renfe. Nació inclusiva. Vol dir una nació on no tot es dona ja per fer. Quan em parlen de Jaume I, miri, jo és que no el vaig conèixer, Jaume I. No sé com era Jaume I. Jaume I era català, sí. Però si no hi va néixer, a Catalunya. I això, qui és català? L'escripció és voluntària, això no depèn d'on han nascut, ni quins llinatges portes, ni quina llengua parles. Primer, si és de quina llengua parles, falla alguna cosa des del punt de vista científic. Perquè l'intimitat les anaves parlava català, i és obvi que les parles català. Primera cosa, si falla. Si depèn del lloc del naixement, Jaume I no podria ser català. Va néixer a Montpeller. Àngel Guimarà, que era autor teatral, va néixer a les Canàries. Pep Ventura, el reintroductor de la sardana, també va néixer a Còrdoba, com el president Montilla. Tampoc depèn d'això, si depèn dels llinatges. Ferrer és un llinatge català, Bosch és un llinatge català. Garau és un llinatge català, Milans és un llinatge català. Els ajuntes, els ajuntaments us sortiran llinatges molt catalans. No. Tu pots ajuntar llinatges, per exemple, a Milans del Bosch, i no et surt molt català, et surt molt fatxa. No depèn d'això, no depèn dels llinatges. L'escripció a una nació no és una herència, que tu la reps i jo he de ser això. No pot ser una imposició. Només pot ser el resultat d'una decisió voluntària. Jo sóc això perquè vull ser això. Quan s'ha eixamplat aquesta base social que en Damià deia, esclar, encara que és conscient quan fa el llibre, que no hi ha la majoria social. És que en el llibre dic, serem independents el dia que la gent que ara no és independentista, que ara està contra la independència, gent que al llarg de la seva vida ha fet llibres i articles i conferències menyspreant la tesi independentista, anant-hi en contra, se'n facin. Perquè amb els que érem llavors no érem suficients. Doncs bé, quan s'ha eixamplat la base social del moviment independentista? S'ha eixamplat justament el moment en què comença a funcionar la tesi que s'exposa en el llibre de la simultaneïtat d'identitats personals. I això què vol dir?
vol dir això? Que hi ha gent que se sent més d'una cosa a l'hora. Jo, per exemple, sóc català, mediterrani, europeu, i m'agrada el xampany ben fresc. I m'agrada llegir poesia i moltes coses més. Hi ha gent que és espanyola, catalana i argentina. Hi ha gent que és marroquina, força catalana i poc espanyola. Hi ha gent que és molt senegalesa, bastant catalana i no gens espanyola. Hi ha de tot. Tots aquests, què tenim en comú, poc o molt? La catalanitat. Els nostres exiliats republicans a Mèxic o a l'Argentina mai van renunciar a ser el que eren per fer-se també mexicans, o uruguaians, o xilens, o argentins. Per tant, si els nostres no els ho van negar, per què ho van negar els altres? La gent que emigra d'un lloc, el que vol és deixar de ser tractat com a foraster. No vol que li recordin a cada moment que ve de fora. La gent que ve de fora, el que vol és esdevenir gent de dintre. I el país l'hem fet entre tots. Entre aquells que ja hi eren, els de tota la vida i els que van venir després i que van decidir que s'hi quedarien per tota la vida. Això és el que Espanya no entenen. Com l'altre dia deia una destacada dirigent del segon partit de l'Estat, tampoc direm quin, quan deia, oh, referèndum d'autodeterminació obligaran a la gent a escollir identitat. I ara, valga'm Déu, identitat cadascú tindrà la que vulgui, els referèndums d'autodeterminació no s'escull identitat, s'escull sobirania. S'escull si vols governar-te tu o vols que et governin. I això, a Catalunya hi ha una part de la societat catalana, d'origen no català, que ho ha entès perfectament. Per exemple, aquest col·lectiu que es diu Súmate, que són ciutadans catalans de llengua familiar castellana que estan per la independència. És que la diversitat és el nostre terreny. Només al Principat de Catalunya es parlen 282 llengües. Com diria aquell ministre, Mande? Sí, sí, 282. La tercera és la Masic. La quarta és l'àrab. La cinquena és el romanès. 120.000 parlen romanès. El xinès, 60.000. L'urdu, 50.000. I després en venen d'altres de menors. El panjabi, el quichua, el quechua, el guaraní, l'aimara... 282. Què, farem veure que no existeixen aquestes llengües? Aquestes llengües han de tenir un punt de trobada. Quina? La llengua del país. I després vetllar perquè es pugui transmetre a aquests col·lectius més grans el coneixement de la seva llengua. I també perquè algunes llengües puguin adreçar-se directament a l'administració o a la seva llengua. Però sabem que allò que ens posa en comú és la llengua que consolida, la llengua que identifica. Amb un sistema molt similar de visió de país al que durant segles s'ha anat fent, per exemple, als Estats Units. Que troba gent, ja veus, d'uns trets físics, dispars absolutament, en canvi saben exactament quin és el seu país. No? En el llibre, i no us cansaré més, en el llibre jo aposto per aquest somni, per allò que deia abans en Jaume quan deia... El llibre comença així, tots els pobles tenen dret a un somni, no? I no hi ha somni més apassionant, més gran, més important per un poble que el somni de la seva llibertat. Aquest és un llibre en el qual no s'obvia, no es passa per alt, no es passa de puntetes, el pensament, el sentiment, el desig, la voluntat i la consciència política de l'autor, que creu que els països catalans són una nació cultural, és el nostre espai de referència cultural i lingüística, i que jo voldria, que no vol dir quasi voler tothom, jo voldria que es convertís també en una nació política. Em deia avui un taxista al dematí, quan feia la primera de les meves 11 entrevistes avui, que m'ha conegut, el senyor Rovira, i tal, deia, oh, aquí hi ha molt interès a veure què passa a Catalunya i tal, i com ens afectarà això? Perquè, esclar, alguna cosa, d'alguna manera ens afectarà aquí, no? Mireu, jo crec que el més important és que la gent aquí vegi que això és possible. Que si ho volem, ho fem realitat.
És a dir, tot allò que som capaços d'imaginar, ho som capaços de fer-ho. Ara, ho hem de voler. No hi ha cap país del món que sigui independent contra la seva voluntat, si no vol. Segurament amb l'excepció de Guinea Equatorial, que Espanya se'ls va treure de sobres. És una independència, diguem-ne, de les més mal plantejades de la història. No sabien com gestionar-ho, i allà mateix amb la dictadura que encara persisteix. Ningú fa res contra la seva voluntat. Tampoc no s'accedeix a la llibertat si no la vols. Primer, que és possible. Segon, la gent de Mallorca i la gent de les Balears veurà que la seva llengua, perseguida, prohibida, limitada legalment, empetitida, aquí, pels seus propis governants, es converteix de cop i volta en llengua d'estat. Torno a repetir, llengua d'estat. D'estat, i que s'hi està, allò, per quedar-s'hi, per sempre. Per tant, llengua, que a partir del moment que s'incorpora als organismes internacionals, és una llengua habitual, de treball i d'ús. Per tant, hi haurà un estat referent per la llengua i per la cultura pròpia. Per tant, obre un espai immens de col·laboració entre el govern català independent i el govern balear autònom. El dia que hi hagi un govern autònom, que sigui govern balear i autònom, les tres coses alhora, és difícil d'aconseguir, eh? Però pot passar, i de vegades ja ha passat, pot tornar a passar en millors condicions. Tot el que faci referència a les indústries de la cultura, al sistema educatiu, als mitjans de comunicació, al cinema, a les noves tecnologies, hi ha un espai, a les titulacions, hi ha un espai immens, absolut, de col·laboració. Però crec que des de Catalunya tenim un altre deure. Si Hongria ha fet possible que els ciutadans hongaresos presents en estats veïns, primordialment en un, si ho sol·liciten personalment, puguin accedir a la nacionalitat, per tant, al passaport, per tant, a la funció pública, per tant, poden presentar-se des de la presidència de la República Catalana fins al regidor, el poble més petit del Principat, nosaltres també ho hem de fer. No tothom, tothom qui ho demani. Tothom qui ho demani. L'únic que no es podria fer és, sí, ser elegit, no ser elector, per ser elector és de tenir residència en el territori durant una sèrie d'anys. Com a Irlanda, com a Irlanda del Nord i la República d'Irlanda, estem parlant exactament del mateix. M'ha agradat que hagi dit a l'inici de tot en Damià que cada vegada que faig un llibre vinc aquí i el presento. És que jo crec que els països catalans els hem de fer en la realitat, no només en discursos allò per Sant Jordi l'11 de setembre, si et conviden a la festa de l'estandard i després hi ha un bon dinar, doncs vinga, va, som-hi. I està, després, així de full i s'ha acabat. Amb naturalitat, amb normalitat, si fas una presentació important a Lleida, després on l'has de fer? Ja que no la fas a Tarragona, que és la meva ciutat, home, doncs a Palma no. Per això sóc aquí. Amb naturalitat. No cal fer proclamacions cada 5 segons, sinó amb naturalitat. Deixeu-me dir també que el que a mi m'agradaria. A mi m'agradaria que hi hagués també aquí, on és una societat diversa internament com la del Principat, plurilingüe, d'orígens diversíssims com la que tenim al Principat, un procés pel qual les Balears com a subjecte polític es plantegessin també la possibilitat d'un canvi d'estatus. És a dir, que un dia hi hagués una majoria de gent que digués, escolteu, això de continuar a Espanya ens agrada, per què? Perquè és bonic. Això de pagar molt i que t'ho fotin quasi tot, mira, és una cosa que ens agrada. Bé, mentre la majoria de gent pensi així, doncs no hi ha res a pelar. A veure, a partir del moment que hi hagi gent que digui, home, ja està bé això ja, però saps què? Potser m'agradaria més que no em prenguessin tant el pèl. I gent que digui, home, jo tinc una certa edat, no m'agrada patir tant pel futur de la meva llengua, tan agredida aquí. O gent que digui, fins quan continuaré tenint expresidents condemnats i càrrecs públics a la presó
i parlamentaris imputats per corruptes. Voleu dir que no ens mereixem una cosa millor? Fer res i tornar a començar? No hi havia que es fes això i que els Balears doncs, pensessin que amb Espanya el millor que pot fer és sortir-ne. Anar-se, sortir-ne. Això sí, diu, i com quedarem, amics? Bons veïns? Si hi ha quantitat enorme de coses, d'interessos comuns, estratègics que tenim amb Espanya. A nivell econòmic, a nivell de transports, de comunicacions, coses en les quals els uns podem col·laborar amb els altres. Han de ser intel·ligents, no actuar com fins ara amb més patriotisme que ciència. Patriotisme està bé, per no començar a ser més punyeters, tenir més esquerra. Avui em preguntava en el matí un periodista, i vostè en cas d'independència, quins països creu que serien els aliats de Catalunya? I el periodista deia que serien els nostres aliats. Bé, hem guanyat un periodista, segur que creiem això, president. Dic, dic, no li diré, escolti, que treballi el CNI, que tot això cobren. No li diré pas jo ara, quins són la mitja dotzena de països claus, estratègics, sense els quals no té sentit que ens llancem a la piscina sense saber d'un treball previ en el terreny diplomàtic, en el terreny de la defensa, la seguretat, l'intel·ligència, la contraintel·ligència, en el servei, en el terreny de l'energia, què passarà amb internet, amb l'electricitat, amb l'aigua, amb el gas, ens ho poden tallar, què passarà amb les aigües territorials, què passarà amb l'espai aeri, tot això s'ha d'estar treballant. Però no s'ha de dir, s'ha d'estar fent, però no s'ha de dir. A mi m'agradaria que aquesta decisió que prendrà Catalunya, sense cap dubte, que el prengués també les Balears, i m'agradaria en el futur que aquest espai lingüístic i cultural que compartim, que no és més vostre que meu, ni més meu que vostre, pugui ser també un espai polític compartit. Federal. Perquè som els únics que en podem parlar de federalisme. Perquè venim d'una tradició confederal, la Confederació Catalana de Conesa, reconeixia un tronc comú amb una diversitat interna, com tenen d'altra banda la majoria de nacions del món, si més no Europa, que és on això de nació té un cert sentit, bàsicament de fonament estrictament cultural. Doncs bé, un disseny de país on cap territori és més que un altre, d'estructura federal interna, de tot això, en parlo, evidentment, en aquest llibre. I ja està. Moltes gràcies per acompanyar-me i crec que qui millor va resumir les possibilitats d'un miracle de Fàtima en versió espanyola, és a dir, que Espanya de cop i volta es converteixi, va ser un senyor que va tenir, que feia versos, va tenir una vida familiar una mica complicada, se va morir la dona, els fills, i vivia al carrer de Sant Alonso número 24, i nomia Joan Alcover. Joan Alcover va ser diputat de Madrid, poc temps, el suficient com per plegar, renunciar a l'escó i dir, sabeu què? No valia la pena, no hi ha res a fer. Ah, si els països llegissin més els seus poetes, no hauríem perdut 100 anys, perquè això fa 100 anys ho va dir. I com que no hi ha res a fer, per part seva, hi ha molt a fer per part nostra. Idò, fem-la. Si nosaltres volem, no serà un somni. Gràcies.